vull que parlar-vos d'algo que igual no és massa agradable, però trobo que tinc que fer-ho perquè és un capítol que tinc que tancar i tirar endavant. Molts sabeu que jo tinc una cabra, tenia una cabra que me van tirar per la finestra fa un parell d'anys, no, mentira, va fer quasi 3 anys. Estava dormint i de sobte vaig sentir un colp i dic, bueno, doncs vaig pensar que era el veí de dalt, que de tant en quant s'enguisca i va rodolant per terra, però no. Quan me vaig donar compte tenia una cabra menjant-se el matalà i el susto sigui gran, perquè no us ho negaré, el susto va ser molt gran, i quan vaig eixir fora al comedor s'havia menjat mi sofà, s'havia menjat el moble de la tele, s'havia menjat les cortines, i a partir d'aquest principi, que va ser difícil, vam forjar una relació molt bonica, de molta confiança, i en el tema del meu fill, la veritat que m'ha ajudat molt i li estaré totalment agraït. Va passar el temps i esta Setmana Santa passada me digué, mira, jo me'n vull anar a Melilla perquè tinc allí uns amics i tal, i dic, bueno, doncs con tus claus de casa tu ves i torna sense ningú problema, perquè al final tenim un nivell de confiança molt gran. Bueno, total, que se'n va en Setmana Santa i tarden a aparèixer uns 10 dies després de Setmana Santa, ojo. Jo preocupat, le enviava WhatsApp, no me contestava. Jo pensava, però esta cabra no estarà, senyor. I arribava per la nit, així un diumenge per la nit, quan ja ningú se recordava de la cabra, i dic, bueno, això m'ho explicaràs en algun moment o com? I vam discutir molt, una discussió molt forta, i bueno, en principi després ho arreglarem però la notava molt rara, la notava que hi havia algo en ella que havia canviat. Hasta que me vaig donar compte que les plaques del techo desmontable del cuarto de bany estaven manejades i resulta que m'estava aguardant fardos de cocaïna en el falso techo. Clar, jo ahí ja vaig dir, mira, Consuelo, si n'hi ha una cosa que tenim que parlar tu i jo, perquè no és de recibo que me guardes droga en casa sense que jo ho sàpiga, perquè si tu m'ho dius, mira, que vaig a guardar esos fardos de cocaïna, pues ho podrà entendre o no, però per lo menos ho han parlat, que el més important en esta vida és parlar les coses. Ja no és que la cabra traficava en droga, és que consumia cocaïna. I clar, aleshores la cabra anava tot el dia, però, bueno, hasta dalt. I mitjava molt, de normal jo li tirava les gendes de besugo i cartons i se mitjava, però és que ara anava buscant i se mitjava les gendes de besugo senceres, que dius, xica, espera't que les buide, nada, tot pagadins. I jo la notava molt despitosa, i dic, mira, això no pot seguir així, que vaig a dur a Projecte Hombre, que t'ingressen i fas la desintoxicació perquè això així no anem bé, i més en el xiquet en casa tu no pots anar, que no, que és un compromís. Bueno, total que la porte a Projecte Hombre, la veritat que fan una feina fantàstica, i quan ja estava molt adelantada la seva recuperació, me telefonen farà 10 dies, diguem-me que la cabra ha desaparegut, que s'ha escapat del centre. Pero eso no puede ser, se ha escapado del centro, discúlpenos, pero es que como es así pequeñita y juguetona, pues ha escapado. Y bueno, pues no habrá que hacer algo. Total, que hem estat buscant-la molts dies, hasta que de repente, pues bueno, la setmana passada, en el tema de les pluges, varen trobar una ovella en una font així en València. Clar, jo automàticament dic, s'hauran equivocat, no és una ovella, és la meva cabra, que haurà vingut a València buscant-me i no me troba. I li toca a Glòria Tello i dic, Glòria, per favor, que Glòria és la regidora d'animals, bueno, que és la que porta el tema d'animals, entre altres coses. Dic, Glòria, per favor, tu me pots confirmar que el que han trobat és una ovella i no una cabra? I me deia, no, és una ovella, Pepiu, de veres, que és una ovella. Dic, no pot ser, és que és impossible perquè a mi el que me falta és una cabra, no una ovella. Bueno, total que me diu, vine a les comandàncies policials,
que està allí tancat en el calabozo i llavors la pots reconèixer. Total, que allí que me plante i això que dius, el mal és que per el tamany, tal, duia rastes, perquè això és el que m'estranya, que duia rastes, perquè la cabra no du cap rastes en la vida, a més que no li favoreixen. I dic, és que aquests ulls blaus, això són de la meva cabra. Total, que poquet a poc parlant de l'ovella, diu, mira, sí, diu, soc jo. Lo que passa que me vaig escapar perquè jo tinc un problema que no és la droga. I dic, ai, per favor, un altre problema no, per l'amor de Déu. Diu, sí, tinc un altre problema i és que tu t'has pensat sempre que jo he sigut una cabra cis, però en el fons soc una cabra transgènero, que jo me sento vella i era el trauma que jo arrastrava i vaig buscar refugi en la droga perquè no m'acceptava i visc en un cos atrapat, visc dins d'un cos atrapat en el qual jo no em sento a gust. Clar, davant d'aquesta revelació jo dic, bueno, pues anem a buscar una solució, a veure què podem fer. Perquè això, també vos dic, qui estiga en aquesta situació, qui conega que tinga aquest problema, ja no una cabra transgènero, però algú que estiga en aquest punt de és que no estic a gust en el meu cos, és que tal, és que qual, tireu una maneta, que no acabe en la droga, que no acabe dins d'una font, que acabe dins d'una font quan la gent acabe borratxa per alegria, i tampoc, ojo, que estic jo així incitant a l'alcoholisme, però bueno, a lo que anem. Total, que estiguem parlant i molt bé, hasta que de repent me diu, mira, a mi m'agradaria molt, antes de començar el procés per hormonar-se i fer-se la mastectomia i tot aquest rotllo, diu, m'agradaria que anàrem un dia a fer paracaidisme. I dic, mira, demana el que vulguis, que jo, de veres, després de tot el que has patit, jo te tinc que fer alguna pega, a tu? No. Total, que se'n anàrem ahí a... com se diu això? Ahí, a un velódromo, no un aeródromo, que tira... pues això, vamos, feren ahí el curset de ponte l'este, i no sé quantos, i ja llegarem en el monitor, en no sé quantos. I la cabra, bueno, la ovella, perdó, estava supercontenta, superemocionada. Clar, allà que se n'anem en l'avioneta, els dos, en els monitors, i estem a 4.000 metres. I jo pensant, senyor, 4.000 metres, quin bac, 5.000 metres. I dic, bueno, tenim que pujar molt més. Diu, sí, ha estat 8.000 metres. I l'ovella me dia, és que se m'equivoca, disculpeu-me, me dia, és que jo vull que pujar molt alt. Quan més alta putxe, la sensació de llibertat serà més gran. Dic, pues xica, tires 10.000, que si són 50 euros més, es pague i s'ha acabat. Tot el que se plantem a 10.000 metres d'altura, allà dalt, i diu, va, però esteu a punt? Sí, obrin la porta, un fred, allí feu fred, un aire, que pa què, oxígeno no en teníem apenas quasi perquè estàvem allí ofegant-se. Me tire jo en el monitor, que el monitor anava darrere de mi, però jo no el veia, perquè era molt menudet, i després se tira l'ovella, i en l'altre monitor. Ja anem caiguent, i la sensació és meravellosa, la sensació és fantàstica, la sensació és això que dius, ai, que bé, quina hòstia me vaig a pegar, però xica que gust, ai, estic flotant, I'm floating in the air. I de repent veig un bulto que cau, i era l'ovella. Era l'ovella perquè l'arnès està preparat per persones i les ovelles no poden tirar-se en paracaïdes. I s'ha mort. T'imagina com va quedar l'ovella? És que mos toca replegar-la en una pala. Estarà sempre en el nostre cor, vale? I volia contar-vos-ho perquè la pena que tinc ara mateix és molt gran. Hasta sempre. En memòria. Que bona era. I quins porros se fumava la mala puta.